Ja ho he decidit, eh? Me'n vinc a Girona. Una vegada jubilat, me'n vinc a viure a la Villa Maria, al carrer Meravelles, amb la carretera de S'Agaró a Castelldaro. La banda que et posa tan maco, i em faré algunes reflexions sobre alguns dels problemes que veig i algunes de les solucions que se m'ocorreixen. Sempre amb un foco: revitalitzar les persones i evitar que s'apropiïn, com s'han apropiat, de les indústries, com ara la banca, la indústria de la tecnologia, les consultores i assessores, com s'han apropiat uns desalmats que el que han fet és pervertir-les. Bueno, se m'ocorreixen solucions que tenen a veure amb el talent dels petits, dels nous negocis, dels negocis en memòria, d'aquells que fan noves propostes. En un tall, a voler Rambla de Gràcia, el passeig de Sant Joan, entre la Caixa Catalunya i la Caixa Penedès, i la Caixa per l'altra banda, amb una estàtua al mig, un monument a Hèrcules, la banda de dalt, el cul d'Hèrcules, la banda de baix, el front d'Hèrcules. Un nou concepte de centre comercial, amb un espai territorial que identifica amb claredat un talent que és viu. Veurem algunes coses més, alguns aspectes més, el dia que fem la sessió de confluència en un lloc encantador, que us encanta. Vamos, que només veure-ho ja fliparem. Sal Rosa. Segurament la Font, els nous propietaris d'aquest restaurant, el Vasco del costat, la pastisseria Núria i el Vinalium, bueno, per què no han de portar un pica-pica?